aquest pas... El Consell Comarcal del Vallès Oriental ha presentat aquesta tarda el seu informe sobre l'impacte del turisme a la comarca. L'estudi ha destacat que les segones residències representen un 48% de la despesa turística a la zona i destaca també que, tot i que al Vallès Oriental el turisme només representi l'1,05% del seu PIB, és un sector important donada l'àmplia diversificació empresarial de la comarca. Assenyala una oportunitat que és la de la captació d'estrangers en origen, no? Que també és l'estratègia que portem fent i que, de fet, aquesta tardor llançarem, després de 3 anys de feina, una plataforma on ha participat el sector privat de la comarca per comercialitzar l'oferta turística dels establiments directament en països. El Vallès Oriental forma part també de la marca Costa de Barcelona. Entre mig Costa Brava i la Costa Daurada. Al mig queda tot un territori que s'intuïa que podia ser la Costa de Barcelona, però no quedava ben dibuixat. Llavors, sota aquest paraigües, de cara a poder fer una promoció internacional, identificar amb una marca clara i concreta tot aquest territori, és el que vam crear, aquesta marca Costa Barcelona. L'estudi recomana millorar el grau d'ocupació a base de potenciar la qualitat de les destinacions i mantenir una actitud proactiva i coordinada.